Els Reis Mags d'Orient ja són a Reus i ja tenen les claus de la ciutat. S'han adaptat a la pandèmia i han arribat abans d'hora a Reus. Aquest diumenge a la tarda s'han instal·lat al campament del Parc Sant Jordi, enguany obert al públic i on se'ls podrà visitar, amb invitació entre el 28 i el 31 de desembre i del 2 al 5 de gener. Acompanyat de la Corporació Municipal, l'alcalde Carles Pellicer ha donat la benvinguda a Melcior, Gaspar i Baltasar i a tot el seu equip de patges reials. L'alcalde els ha fet entrega de la clau de la ciutat perquè puguin entrar totes les llars i complir els desitjos de tots els reusencs al llarg d'aquests dies. Pellicer també ha traslladat a ses majestats que, sobretot, no s'oblidin de portar salut i somriures en aquest any tan atípic.